Quan parlem de trames urbanes, en el fons estem parlant de trames socials. Per tant, estem parlant, igual que quan es parla d'un pont, és una persona travessant un pont, com deia Cortázar, quan parlem de trames estem pensant en la gent que ha anat creant aquestes noves extensions de lo que tradicionalment ha estat la ciutat històrica. En el cas de Barcelona, curiosament, diem el que ja és una bona biografia, no?, de la forma de viure i d'habitar aquesta metròpoli que va tenint onades migratòries, creixements puntuals molt forts, transformacions urbanes i que per tant donen lloc efectivament a teixits urbans, però sobretot diem-ne comunitats barri. Jo crec que les diferents trames tindrien com tres característiques que d'alguna manera les identifiquen. No? D'una banda, la seva posició, el seu posicionament geogràfic, i Barcelona en aquest sentit, i a partir del Pla de Barcelona i del que és pròpiament la gran trama reconeguda a banda del centre històric com l'Eixample Cerdà, allà on l'Eixample Cerdà va perdent i amb la seva intensitat, es van configurant barris que tenen en la seva posició geogràfica, bé perquè segueixen corredors de transport, bé perquè parlen implantacions de línies de ferrocarril o extensions de línies de transport, bé perquè eren espais d'oportunitat fora inclús del mapa. Vegis molts dels polígons dels anys 60-70 que creixen en terrenys on el preu del sòl és barat, on l'erradicació del barraquisme pretenia, diguem-ne, donar solucions d'habitatge molt ràpids. Per tant, la posició geogràfica és la primera característica que hem de tenir en compte també des d'una visió contemporània justament per donar-ne valor. Per altra banda, el riu Llobregat i el riu Besòs, i també Collserola i el propi Montjuïc, clar, han configurat, diem, posicions de vora de barris que creixen sobre la muntanya on l'autoconstrucció o la planificació i construcció programada d'habitatges, sovint sense directament els carrers, no?, o aquelles infraestructures o equipaments que farien que els barris funcionessin, també han caracteritzat bona part de les trames del que seria el municipi de Barcelona, però òbviament també de les trames d'aquesta Barcelona metropolitana o dels municipis, diem, del Pla de Barcelona i de la primera i la segona corona metropolitana, que tindrien, diem-ne, molts parents en comú. Per altra banda, també hi ha hagut actuacions singulars, com operacions de ciutat-jardí dels anys 20, no?, o operacions més filantròpiques que han intentat, diem, dotar de noves habitabilitats en el cas del Pla. I per altra banda, la indústria i per tant també el desenvolupament econòmic ha anat generant que al redós, al voltant o en proximitat d'algunes d'aquestes instal·lacions claus de caràcter productiu també s'han configurant el que hem anomenat determinar les trames residencials, les trames urbanes, a mi m'agradaria realment pensar les trames barri, els barris de Barcelona. Quan parlem de revitalització, i és una paraula ben bonica perquè té a veure amb la vida, justament estem veient la doble condició, és a dir, d'intervenció sobre el medi físic, la materialitat de la ciutat, però també, diguem-ne, sobre els components de caràcter humà i sobretot de caràcter socioeconòmic i també cultural d'aquests llocs que anomenem els barris o determinades trames urbanes. Per tant, aquesta condició d'intervenir simultàniament, enfortir la condició de barri i a la vegada treballar sobre la materialitat dels barris, sigui la casa, sigui el carrer, siguin els equipaments dels serveis, em sembla realment molt substantiu. Per tant, enfortir la condició de barri vol dir afavorir que aquells llocs on la gent es reconeix formant part d'aquest teixit social de barri, la biblioteca, el mercat, els carrers comercials, el centre d'assistència primària, el pavelló o les infraestructures esportives, els carrers de recorregut, de passeig, el carrer major del barri, em sembla que és una condició raonable i clara. Simultàniament, treballar sobre el social i al mateix temps treballar sobre aquells elements que augmenten el servei infraestructural del barri. Per altra banda, cada vegada més ens adonem que la ciutat també és natura i també és ambient, òbviament, perquè la qualitat de l'aire, no?, la necessitat o no de desplaçar-te, per tant, hi ha com una segona gran estratègia que és intervenir ecològicament, vol dir amb les lògiques de l'habitabilitat. L'habitabilitat, per tant, és la vivenda, però també és la caixa d'escala de la comunitat de veïns, també és el carrer, també és el propi barri, és els districtes, la ciutat, no?, la metròpoli, i jo
per mi hi ha un acrònim que resumeix o sintetitza bé què vol dir intervenir en les trames urbanes. Aquest acrònim és HAM, no? Habitabilitat, activitat, mobilitat. Hem d'intentar que, malgrat molts dels nostres barris sorgissin al marge d'aquesta bona concentració simultània de bona habitabilitat amb activitats productives que permeten l'autonomia de les persones, no? I una mobilitat que sovint és obligada per desplaçar-te molt, intentar que aquestes cèl·lules barri, que aquests teixits de barri, enforteixin la triple condició d'una bona habitabilitat, una bona activitat, una bona mobilitat.